Hola, som la Laura Costa, la Sílvia Riera, en Roger Valeri i la Sònia Codinac i fem l'entrevista a la Tània. Dir-li que moltes gràcies per participar en aquest projecte i ajudar-nos a entendre millor la vida dels immigrants. Primer de tot, ens podries explicar alguna cosa sobre tu? Vale, doncs mira, jo em dic Tània, vinc d'Ucraïna, ja fa 10 anys que visc aquí i ara estic treballant i més o menys la vida, porto la mateixa vida que té la gent d'aquí. Com és que vas venir a viure aquí? Doncs els meus pares ja hi vivien aquí i ells tenien moltes ganes que jo vingués també i jo també tenia moltes ganes, era molt jove, tenia moltes ganes d'algun canvi i vaig venir aquí per la meva pròpia voluntat. I trobes a faltar alguna cosa en especial d'allà? Ara ja no tant. Costava més des del primer any, ara jo ja m'he acostumat. A part que no tinc família allà, ja ho tinc tota la família aquí. I allà, doncs, què trobo a faltar els amics? Una mica, perquè ja m'he fet els altres amics aquí. Però una mica sí que trobo a faltar. Ens pots dir alguna cosa que t'agradi molt d'aquí? D'aquí, en general m'agrada tot. Ja com que m'he acostumat, ja és com si fos el meu segon país. És que jo durant tota la vida, perquè jo vaig néixer a Rússia, després amb els pares vam venir a viure a Ucraïna i ara estem aquí, a Catalunya. Això que vam fer molts canvis durant tota la vida i no era tan difícil. Era difícil perquè era tot diferent, però com que ho tenia tota la família aquí no he trobat tant a faltar i m'agrada tot d'aquí. No hi ha una cosa especial, una mica de tot. I quan fa que vas venir aquí? Fa 10 anys, el 22 de febrer vaig fer 10 anys. Just fa 10 anys ara. Sí, el temps va passar molt ràpid i ara quan hi penso, mira, més difícil el primer any, sí que era bastant difícil perquè quan vaig arribar sola i el meu germà encara s'hi va quedar allà, però al cap de 8 mesos ja va arribar ell amb la seva dona i ja està. De fet, allà no ens quedava ningú més. I de Rússia vas marxar quan eres molt petita? Sí, de Rússia vaig néixer allà perquè la meva mare és russa i vaig marxar allà quan tenia un anyet i això. I sempre de vacances hi anàvem allà, però tota la vida ja portàvem a Ucraïna. I creus que tornaràs a viure allà? No, ja no. Ja tinc tota la vida muntada aquí i a part que jo no tinc ningú allà perquè hagi de tornar i ja no. De fet, quan vaig venir aquí ja ho tenia clar que no tornaria. Ja ho tenia bastant clar que quedaria aquí. Vaig fer tot per aprendre idioma, per integrar-me aquí. I et va costar gaire aprendre el català? Bueno, és que vaig estudiar bastant sola jo. Costava una mica, però la meva vida em va anar així, que sempre estava envoltada de la gent d'aquí, de Catalunya, i per això m'anava bastant bé això. També vaig estudiar sola a casa, anava a la biblioteca, als cursos. No em tancava a casa, sempre feia la vida social aquí, al màxim possible, clar. Clar, per ambientar una mica, no? No coneixia ningú aquí, però feia el que podia i sola, molt sola. Moltes hores a casa sola, perquè al principi no treballava, tenia molt temps lliure i sola, moltes hores. Vaig passar al costat del diccionari. I així, a poc. I aprendre l'idioma, més o menys, quant temps et va costar? És que mira, és una pregunta una mica així, costa molt de contestar directe. Els primers mig any és quan tu parles jo no t'entenc, no puc separar ni una paraula. Tu m'estàs dient, jo et sento una frase llarga. És el primer mig any. Al cap de mig any ja comences una mica a separar les paraules. De la teva frase jo ja podia agafar el diccionari i mirar una paraula. I clar, sola jo ja deia alguna coseta, però poca. Tu m'havies de dir molt a poc.
El primer any és més així dur. Després ja comences una mica a parlar, una mica a entendre. Però no sé quants anys vaig començar a entendre i tot. Al cap d'un any ja ho entenia una mica. No sé. A poc a poc. Poc a poc, sí, és que costa molt, però els primers mig any, zero. Vull dir que zero ni per treure una paraula per mirar què vol dir. I com tu feies per comunicar-te? Doncs portava el diccionari. La veritat que quan, per exemple, sortia a algun lloc amb algú, doncs no ho entenia, no feia riure perquè ho reia tothom i algú em deia una paraula, jo m'apuntava, sempre portava un bolígraf i un paper, m'apuntava la paraula i quan arribava a casa, doncs totes les paraules m'anava mirant què vol dir. Sí, anava així aprenent. I per exemple, anar a comprar al súper o alguna cosa? Al súper a casa, abans, si havia d'anar a comprar, doncs mirava com es diu les coses i anava a comprar, però clar, allà no podia demanar, o com a màxim que podia dir és ensenyar la paraula com és. Però al súper, clar, quan vas, mires també les etiquetes, com es diu la cosa. És que has de tenir molta voluntat. Per aprendre un idioma has de posar-te a 100 i anar fent, perquè si no fas res no aprens. Molt difícil. Sí, molt difícil i potser al cap de 2 anys ja començaries a entendre, però per parlar ja costaria més. I de Nadal quin t'agrada més, el d'aquí o el d'allà? Les tradicions que segueixen i això? Mira, nosaltres ara, amb tota la família i tal, nosaltres sí que mantenim les festes d'allà, una mica per no perdre. Però ja fem més com aquí, ja ens hem acostumat a fer coses una mica com aquí. Com m'agrada, és que m'agrada d'una manera i de l'altra, perquè no fem, tampoc érem molt religiosos, la meva família no era molt religiosa, tampoc fèiem tot tan estricte. I com és que la teva família va decidir venir a viure aquí? Doncs primer va decidir el meu pare, perquè a Ucraïna aquells anys hi havia molta crisi. Es va fer el canvi de moneda quan l'Ucraïna es va independitzar i va arribar una crisi terrible, que el meu pare era un subdirector d'una empresa constructora i no pagaven el sou, no donaven sou, donaven o farina o sucre. I doncs el meu pare, clar, mantenint tota la família no podia. I tenia un amic que li va proposar, si vols, mira, hi ha a Portugal, hi ha una feina i si vols tu puc arreglar els papers, perquè venir a Ucraïna cap aquí no és tan fàcil, perquè Ucraïna no és un país de la Unió Europea, necessites tenir l'avisat. I l'avisat no et donen tant per tant. Doncs aquest amic va ajudar amb el meu pare i el meu pare va arribar aquí a Portugal. Ja és una història, ell de Portugal va venir a Espanya, però el meu pare va fer el primer pas és aquest. I al cap d'un any va tenir sort i va poder arreglar els papers i va venir la meva mare. I al cap d'un any, clar, ells volien molt que vinguéssim jo i el meu germà, però ens costava molt. Aquelles èpoques, quan jo vaig començar a moure els papers que em donessin l'avisat, doncs les portes aquí a Europa es van tancar molt, era molt difícil. I durant 2 anys intentaven fer visats i tal, de diferents maneres, i enganys i tot, i no hi havia manera. I després es va morir la meva mare aquí i com que era la meva mare, doncs ens van donar permís per venir a l'enterro. És com molt llit, però la va obrir, les portes a Europa va obrir ella, perquè si no ens deixarien marxar d'allà. I després ja vam venir aquí amb el meu germà a l'enterro i al cap d'un any jo vaig venir sola perquè tenia dret de fer visita a l'ínxol, un cop a l'any ja tenia dret. I ja està, ja m'hi vaig quedar. I després va venir el meu germà. Però jo ja, clar, nosaltres ja teníem ganes de venir aquí. Única cosa, clar, no d'aquesta manera. Però bueno. I tu de quin país et sents més? Jo ara, és que no ho sé, a vegades si penso, si algú em demana d'on soc, no sé ni què contestaria, perquè vaig néixer a Rússia, vivia a Ucraïna i ara ja soc d'espanyola, perquè ja tinc la nacionalitat espanyola. Vaig deixar la meva nacionalitat ucraïnesa i ara ja tinc la nacionalitat d'aquí. Doncs moltes gràcies per fer-nos l'entrevista i ajudar-nos a comprendre una mica tot. I, bueno, merci. Doncs de res, a mi també m'ha agradat molt participar a la vostra feina i a veure com us surt.
Bé, Que us vagi espero bé. que sí.